Si estàs veient aquest vídeo és que la comunicació ha funcionat. Hi ha una premissa que diu que allò que no es comunica no existeix. Per tant, com a entitats hem d'existir, ens hem de donar a conèixer. En aquest curs aprendrem de quina manera la comunicació pot fer-nos arribar als nostres públics de manera més eficient i efectiva. Hem d'explicar les nostres activitats, els nostres projectes i també la nostra missió. I com ho podem fer? A través dels mitjans de comunicació, de les xarxes socials, dels vídeos i dels diferents eines i recursos que tenim al nostre abast.